Catalunya. Bona tarda, molt honorable president de la Generalitat, autoritats, guardonats, familiars, amics i amigues, família Trueta. Avui és un dels dies més especials de l'any per mi, perquè segurament la figura del doctor Trueta, donada a persones que s'ho mereixen i institucions, simbolitza la grandesa de la salut i del sistema sanitari que ve de lluny de Catalunya. A principis del segle passat, al segle XX, el progrés i la maduresa d'una generació de metges formats, doctor Barraquer, el doctor Bartrina, el doctor Peiril, el doctor August Pissunyer i molts altres, coincidint també amb la trasllat de la vella facultat a la seu del costat de l'Hospital Clínic, van iniciar un camí que, curiosament, no s'ha estroncat. Després, l'Hospital de Sant Pau, el doctor Corachán, el doctor Puigsureda, el doctor Ribas, en cirurgia, la política científica del país, que ara en parlem sovint, de recerca liderada pel doctor Pissunyer. I aquí comença la història del doctor Trueta. Una història que també s'estronca, per descomptat, amb la Guerra Civil, i s'inicia un exili a Europa, a Iberoamèrica, als Estats Units, un exili exterior, i siguent allà no només del pal de paller i aprenent dels millors amb la medicina, sinó també aguantant el pal de paller del catalanisme. Però també hi ha un exili interior, un exili que també es dona en el sector sanitari. I per això, el dia d'avui, m'honra presidir amb el president de la Generalitat aquest acte, perquè les persones que avui els donarem el guardó que porta el nom del doctor Josep Trueta també representen aquest fil conductor de principis del segle passat, de la gent que l'exili exterior, de la gent que va aguantar en l'exili interior, represaliats pel franquisme en moltes ocasions, trets de les universitats. Però curiosament estic convençut que deu ser de les poques coses que ens han anat la suma dels metges exilats a l'exterior, els metges exilats a l'interior, que continuaven tenint molts contactes fins a passar aquests 40 anys i arribar a la democràcia. I vostès, metges, infermeres, podòleg, farmacèutics, periodista, doctor Navarro, que és una mica tot, salubrista, economista de la salut, metge, sempre diu, mai ningú se'n recorda que soc metge, doctor Verdagí, esposa del doctor Verdagí. A títol pòstum perquè el doctor Verdagí, un radiòleg de l'Hospital de Móra, va treballar fins l'últim dia, amb una malaltia que sabia que era incurable. Doctor Bruguera, moltes gràcies. No només per la seva professió mèdica que continua, sinó pel seu lideratge en el Col·legi de Metges de Barcelona, en el Consell de la Professió Mèdica, per fer molts debats que teníem segrestats entorn del professionisme. Senyora Rosa Parés, que representa aquest creixement i aquests valors també de la infermeria, també de l'acompanyament a la mort. Senyora Virginia Nobel, presidenta del Col·legi de Podòlegs, una professió també totalment incorporada a la nostra societat. Doctor Soriol, farmacèutic, president del Col·legi de Farmacèutics, doctor Carol, de Lleida, doctor Ruscalleda, 100 anys d'història. Em deia que un dia, i vindré a casa seva, doctor Ruscalleda, diu, tinc la signatura del doctor Fleming, dels doctors, dic, jo vull, en fi, modestament amb un raconet, formar part d'aquesta història. Senyora Milagros Pérez d'Oliva, vostè és el rigor que l'escoltem en moltes ocasions i, a més, vostè que prové d'un coneixement profund del sistema de salut, també escampat en altres àmbits, necessari en els mitjans de comunicació.
I a les plaques vostès, Eulàlia, Fundació Eulàlia Torres de Beà, 40 anys, 50 em deia, Fundació 40. Al costat de la psicologia, la psiquiatria infantil, els barris més difícils de la ciutat de Barcelona i l'àrea metropolitana. La Fundació La Caixa. La Fundació La Caixa que acompanya el sistema sanitari i el sector salut amb molts projectes, molts. En recerca, en mediació, acompanyament, formació a l'acompanyament al tram final de la vida, molts projectes. I l'Observatori de Salut i Medi de Tarragona, fet amb els sectors empresarials d'aquell territori per discernir quina és des de l'evidència científica, l'activitat econòmica i la salut. A tots vostès, moltes gràcies. Vostès representen aquest sistema sanitari extraordinari. Un sistema sanitari que, insisteixo, ve molt de lluny, que li deguem a molta gent, que nosaltres som part només de la història. Acabo perquè jo crec que el sistema de salut és, igual que les persones que avui ens acompanyen, la suma de ciència i humanisme. Potser també per això els hem triat a vostès. No només perquè són científics, que també, no només perquè tenen un ús de les tecnologies del sistema sanitari del segle XXI, tenen coneixement, no. Perquè tenen uns valors, perquè tenen aquest humanisme indestriable del nostre sector. En un moment de dificultats econòmiques encara pren més valor el que hem fet. Els ajustos que caldrà fer només són per donar continuïtat a l'equitat i a la qualitat del sistema de salut. Ningú pensi que serà el contrari. No podem malmetre aquest creixement extraordinari. A més, un sistema sanitari que dona equitat, amb independència del nivell de renda de cadascú, d'on ha nascut, del gènere, de l'edat. Això és extraordinari. I per tant nosaltres, el nostre compromís, el meu personal, amb l'agraïment de tots vostès, de continuar lluitant per la millora contínua de la qualitat des de la humanització del sistema sanitari. Moltes gràcies. Ens dirigeix la paraula la senyora Marta Segura i Bonet, secretària general del Departament de Salut de la Generalitat de Catalunya, que farà lectura del decret de concessió de la medalla i la placa Josep Trueta al Mèrit Sanitari 2009. A continuació, el molt honorable senyor José Montilla i Aguilera, president de la Generalitat de Catalunya, lliurarà els guardons. Molt honorable senyor José Montilla, president de la Generalitat de Catalunya, honorable senyora Marina Geli, consellera de Salut, autoritats, senyores, senyors, lectura del DOC 5.634 del 21 de maig de 2010. Decret 64/2010 de 18 de maig de concessió de la medalla i de la placa Josep Trueta al Mèrit Sanitari. La medalla i la placa Josep Trueta van ser creades pel decret 310/1997 de 9 de desembre, DOC número 2578 de 13 de febrer de 1998, amb la finalitat d'honorar les persones i les entitats que s'hagin destacat de manera significativa pels serveis prestats en vista al progrés i la millora de la sanitat. A proposta de la consellera de Salut, i d'acord amb el Govern, decreto atorgar les medalles i plaques Josep Trueta a les següents persones. La primera medalla Josep Trueta 2009 al Mèrit Sanitari ha estat concedida a títol pòstum al doctor Javier Bardají Garrido. De Barcelona i especialista en radiodiagnòstic. Va impartir docència en aquesta especialitat en diversos centres hospitalaris i va participar en diferents programes de formació continuada en atenció primària. Bona part de la seva carrera professional es va desenvolupar a les Terres de l'Ebre com a metge especialista en radiologia del CAP Baix Ebre de Tortosa, de l'Hospital de la Santa Creu de Jesús de Tortosa, de l'Hospital Comarcal d'Amposta
i també com a cap de servei de radiologia de l'Hospital Comarcal de Móra d'Ebre des del 2000.